Què tal? Bon dia. Hem deixat darrere una de les nits més pesades, més càlides del que portem d'estiu, especialment junt a la costa, on la presència de núvols baixos i molta humitat han fet que la nit fora molt pesada. Ara comptarem les temperatures mínimes. Començarem veient aquests núvols baixos que eren abundants a bona part del litoral i prelitoral de Castelló, també de València, potser el cel estarà una miqueta més clar a Alacant, i aquests núvols que van trencant-se conforme calfa el sol, però l'ambient es quedarà molt bascós durant tot el dia. I per Galícia, veiem l'entrada d'un front de núvols que serà el que demà arribarà a les nostres latituds i afavorirà el creixement d'alguns núvols d'evolució per donar la benvinguda al mes d'agost. De moment, estem acomiadant el mes de juliol amb sol, calor i basca. Temperatures que en punts de la costa no han baixat dels 25 graus a Castelló, a València, a Xàbia, a Benidorm o a Torrevieja. Una miqueta més fresqueta la temperatura mínima d'Alacant, amb 22 graus. I en punts de la Safor, temperatures que han quedat entre els 26 i els 27 graus. Amb humitats de vora el 70-80%, la nit ha sigut difícil de dormir en les zones més costaneres. En punts més centrals de la comunitat, temperatures al voltant d'aixòs 20 graus de Jalance, de Segorbe, de Xaneta del Maestrat, els 21 de Xelva, els 23 de l'Eliana, els 24 d'Algemesí, d'Alzira o de Xàtiva, i els 21 d'Alcoi. I les temperatures més fresquetes en punts de l'interior, tocant aixòs 15 graus d'Ademuz, del Toro, de Titaguas, del Pinós, 10 graus hem tingut a Villena, 18 graus a Vistabella o 10 graus hem tingut entre 17 i 18 graus a Vilafranca i a Catí. Per davant, algun xicotet canvi. Demà començarem el dia amb sol, basca. A partir de migdia veurem que hi ha més núvols en les zones més interiors, s'aproximarà aquest front des del ponent i fins i tot a migdia o primera hora de vesprada podrien caure algun ruixat en punts de l'interior i començar a formar-se algunes tronades. Serà de vesprada quan haurem de seguir l'evolució d'aixòs núvols perquè en principi podran donar precipitacions a les comarques més interiors, fins i tot alguna tronada en zones de muntanya, i després veure la seva evolució perquè podrien afectar les zones més centrals i punts de la costa, on en principi i els mapes diuen que arribaran molt desfet sense activitat. Serà difícil que acabin donant precipitacions en punts de la costa. Les temperatures, les més altes, les comarques centrals, en punts del sud, al voltant de 36, 37, 38 graus, a la costa temperatures entre els 30 i els 32 graus. Les altes temperatures, la possibilitat de tronades de vesprada fa que el risc d'incendis forestals demà siga molt alt a tota la comunitat valenciana, pot ser una miqueta inferior en punts del litoral o del sud de la comunitat. Dimecres encara podem tindre algun ruixat en zones de muntanya de Castelló, però en conjunt el dia seria assolellat amb temperatures sense canvis. Dijous, fins i tot podien pujar les temperatures al centre i per l'interior, mantenint-se sense canvis a la costa, i divendres tindrem alternança de núvols i clars, núvols alts, que deixaran el cel una miqueta entrenyat, però continuarem parlant de sol, d'estabilitat i de calor. Fotopro te ofereix la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es